la llibertat i la dignitat dels pobles, el 12 d'octubre no hi ha res a celebrar. El 12 d'octubre ells celebren el Dia de la Hispanitat, o Dia de la Raza, que en diuen, en què s'enalteix el projecte imperialista espanyol a Amèrica. S'exalta l'ocupació, el genocidi i el racisme, que per milions de persones ha significat l'explotació, la repressió, la tortura i la mort. El seu espoli és la nostra misèria. Primer va ser la colònia, després les independències dirigides per descendents dels espanyols, guerres entre estats per obrir nous mercats per manufactures i per apropiar-se dels recursos naturals. Més tard, les polítiques neoliberals imposades pel Fons Monetari Internacional, pel Banc Mundial, pel Banc Interamericà i les multinacionals, amb la intenció de continuar saquejant la riquesa del continent a Via Yala. Un benefici que per aquests pobles significa l'espoli dels recursos naturals, dels seus territoris, el deteriorament mediambiental, l'homogeneïtzació de les cultures i l'inici d'un procés d'explotació de les dones i les dones del continent a través de l'esclavatge i la instauració de governs neoliberals per la força de les armes a través de cops d'estat i dictadures i amb la participació, com sempre, dels Estats Units d'Amèrica. Per això denunciem les migracions econòmiques no han estat provocades perquè els pobles del sud siguem naturalment pobres, sinó perquè aquests pobles han estat i segueixen sent empobrits pel saqueig incontrolat, realitzats per govern o empreses del nord amb la complicitat de molts governs del sud. Allà i aquí les lluites s'estenen i es propaguen. No decaurem i la victòria serà dels pobles. Que me encuentro tan lejos esperando una noticia. Viene a decir la carta que en mi patria no hay justicia. Los hambrientos piden pan, plomo les da la milicia. Sí. Esa manera pomposa quieren conservar su asiento. De abanico y de frac sin tener merecimiento. Van y vienen de su iglesia y olvidan sus mandamientos.